Doncs aquí a la Bienal presento un treball en curs que estic fent des del 2015, que en algun moment l'he anomenat duplicar ordres, que és la proposició que faig. Quan em trobo un cartell escrit a mà amb algun tipus d'ordre, el que faig és fer-ne una còpia i substituir-lo. I en aquesta ocasió presentem tota la col·lecció de cartells, que avui en dia són més de 80. Aquest recull de cartells trobats a diferents llocs del món, amb diferents idiomes, que el que fan és donar ordres, dir què hem de fer i què no hem de fer. Per altra banda, presento també la peça que es diu 24 hores, duplica ordres, on tot aquest recull d'ordres els he endreçat a l'hora, en un cronograma, que és des de les 00:00 fins a les 23:59 d'un dia, i estan col·locades a l'hora que es van trobar i a l'hora a les que la vaig substituir. Aleshores, cada ordre apareix dos cops durant un dia i funciona de la següent manera. Quan es presenta en un espai, una persona que treballa dins d'aquest espai li posa veu. Les locutes enregistren i s'emeten, en aquest cas, durant 24 hores a finals de gener. I serà la Roser Sant Joan de programes públics qui ho enregistrarà.